El que més m'agrada de Tarragona és Tarragona en si mateixa. M'agrada des de la T del començament fins la A final. El que més m'agrada és la falsedat, en general. La falsedat que tenim moltes vegades amb situacions que es produeixen a la pròpia ciutat i indubtablement que no som capaços de negar-lo. Un desig, que desaparegui indubtablement el que menys m'agrada i que continuem tots d'una forma molt, molt positiva amb els pròxims reptes, no? Com poden ser el 2017 i sobretot que l'esport tingui una presència important dins d'aquesta ciutat.